Hola a tots i totes, soc el Jofre Martell, el que va fer les putes recetes de la iaia. Estic molt content, he fet el 8è llibre amb la gent de Brits, amb la meva editorial. Puc dir la meva editorial perquè em paguen i també una mica perquè és l'única que he tingut. Això sempre ajuda. Sabeu de sobres tot el que hem fet amb ells. Hem fet les putes receptes de la iaia 1, les putes receptes de la iaia 2, però després també hem fet històries, hem fet conquestes, hem fet avorrir-se. El fet és que ja era hora de canviar una mica, només una mica. Hem canviat una miqueta, hem explicat tot el que hem fet amb aquest llibre, que és el nou que publiquem amb l'editorial Brits, la meva millor o pitjor idea. En ell hi ha un resum de tot el que ha set per mi, a nivell particular, i per vosaltres, tot el tema de les putes receptes. Com sabeu, més enllà del món editorial, ha estat un projecte que ha rebut la possibilitat de ser un projecte físic, que això es va transformar en un restaurant que jo mateix vaig muntar al mig de Vic, i en aquest llibre, en aquestes 200 pàgines, hi ha tot el que a mi m'ha aportat, tant el bo com el no tan bo, totes les coses a nivell econòmic, sentimental, emocional, laboral i professional que queden reflectides en aquest llibre. És pràcticament una biografia d'un projecte, és una biografia personal. I la iaia ens parla des d'aquí dins, la primera vegada on la iaia parla amb mi, ho fa a través d'aquestes superguais cartes que mica a mica hem anat intercanviant de manera més o menys real durant aquests 6 anys pràcticament. És un llibre que em fa molta il·lusió d'haver pogut publicar, és un llibre que em considero gairebé un regal cap a la meva persona, que m'ha fet l'editorial, i crec que no està més dir-ho i agrair-ho, i alhora crec que és segurament el llibre més interessant que hem escrit, segurament perquè parla de mi i el ser una mica egòlatra també fa que ho pensi així. És una llàstima que aquest Sant Jordi no puguem estar junts, però bé, el primer és el primer i el primer és la salut, i esperem que alguna vegada ens tornin aquesta bala que ens han pres, ja sigui a l'estiu o sigui quan sigui. Trobareu aquest llibre, ja sabeu on el trobareu, però jo penso que és l'hora de no voler córrer i comprar-lo en toc a les llibreries dels barris, a les llibreries del vostre poble, de la vostra ciutat, i aquests que venen a través de drons tan moderns, doncs ja faran els calés venent neveres. En aquest llibre en parlem, també, d'aquestes coses. És un llibre molt particular, és un llibre que parla molt d'economia i inclús d'empresa. Al final jo vaig muntar una empresa, va anar més o menys bé, això ho sabreu si us el llegiu. No, el resum és que no. I és un exercici d'honestitat bastant dur. Per mi ha estat un llibre una mica difícil d'escriure, expliquem moltes coses molt personals, però em venien de gust de compartir. Parlem de bancs i ens caguem en ells, d'ajuntaments i ens caguem en ells, de burocràcia, d'hisenda, del país del costat. És un llibre que hi ha bastanta matraca i és un llibre bastant crític, per començar amb un mateix. És un llibre que té bastants moments autobiogràfics en els quals un si s'ha de criticar una acció que creu que no ha fet bé, doncs també ho fem. I res, es diu La meva millor o pitjor idea. Ja és a la venda tècnicament, totes les vostres llibreries el tindran seguríssim. El fet és que igual el tenen empaquetat. I res, l'il·lustra el Pere Mejan, el segueix fent tan xulo com sempre, a més aquest cop em pinta més a mi que mai, amb la qual estic molt content perquè m'ha tret molt bé i molt rabiot, que és una miqueta el que soc. I res, i m'agradaria molt que us el llegíssiu. Crec que us agradarà si em coneixeu, crec que us agradarà segur si coneixeu els llibres de la iaia, us agradarà si heu tingut o voleu tenir o teniu una empresa, perquè crec que és un llibre que està aferrissadament a favor del petit comerç, i en general us agradarà si us agradarà les lectures senzilles de fer. És un llibre que té 3 personatges només i 2 d'ells sóc jo. Hi ha unes cartes fictícies entre el jo i la iaia i una part realment biogràfica escrita en primera persona que us traslladarà això, aquests 5 anys que aquesta aventura ha durat i de moment dura. No tenim restaurant, però seguim publicant i ho seguim fent amb això, amb la meva millor pitjor idea. Espero que us agradi. Una abraçada i que tingueu un feliç Sant Jordi.